donaré els diners. Au, va, calla, Eli. Tots dos. Fora. Ara mateix. Necessito les claus del cotxe. Pots caminar. Però si hi ha com dues milles! Et penses que m'importa? Ja, et suporto! L'obesitat mòrbida és un greu problema que afecta molta gent i sovint és causada per altres afectacions, com depressió o ansietat. Justament d'això tracta l'obra La balena, de Pere Vázquez. Després de veure's sacsejat per l'adaptació cinematogràfica protagonitzada per Brendan Fraser, Vázquez va decidir realitzar pel seu compte aquesta obra, centrada en les causes que porten a un abandonament físic i psicològic tan sever. L'adaptació del director mataroní ha causat furor, causant que s'exhaureixin les entrades a totes les representacions programades, la qual cosa ha causat que es busqui un espai per encabir-ne dues més. Doncs bé, ha sigut un projecte molt interessant, la veritat. Vam estrenar el dia 21 de desembre i acabem el 22 de gener amb entrades exaurides. Millor no pot haver anat. Ara allarguem dues funcions més, que les posem a la venda justament avui, que serà el divendres dia 19 a les 6 de la tarda, i el diumenge, l'últim diumenge, el dia 21, a les 12 del migdia, una sessió vermut. L'obra s'interpreta al celler Castellví, un espai reduït i de proximitat que permet un màxim de 18 espectadors simultàniament, el que implica un repte pels actors, com explica Jordi Gironès, qui interpreta el protagonista. Home, és el fet de treballar en, que és en un teatre tan de proximitat, que tampoc no pots fer una cosa molt exagerada, sinó has d'estar molt limitat en fer les coses i treballar molt, sobretot amb el gest, i sobretot amb el gest facial. Perquè amb el gest manual no, tampoc no funcionaria. El protagonista, però, no és pas l'únic amb problemes. Els altres personatges, com per exemple la seva filla, també passen per un moment complicat. Així ho exposa Lola Quintanilla, qui li dona vida. El més difícil del meu personatge és que té moltes capes i és un personatge que costa perquè has d'estar molt ajustada a nivell emocional perquè no et quedi massa dur, massa enfadat, sinó que s'entengui que diríem que com l'objectiu del personatge és que te l'acabis mirant com amb un punt de tendresa, perquè en el fons és una nena enfadada amb el món, amb totes les raons que té, i està molt trista, perquè sota de la ràbia sempre hi ha la tristesa, això és un fet. Tot i els problemes intrafamiliars que presenten els personatges de l'obra, els membres de l'elenc estan molt contents d'haver pogut treballar junts. Pere Vázquez s'ha mostrat molt feliç amb el resultat obtingut i considera que gran part de l'èxit es deu al fet que es tracta de teatre de proximitat, que permet que l'espectador s'endinsi en la història. Sempre he estat per l'Eli. I si hagués hagut alguna emergència, jo hagués donat tots els diners. Clar, ho hauries fet? Sí.